Complicat, dur i dolorós. És el temps que ens ha tocat viure, on estem immersos en una dura incertesa de no saber quin és el futur que ens espera. Però el pitjor de tot són les vides que aquest virus està deixant en el camí. Hem de deixar darrere la por i ser forts per mirar cap endavant amb ànim, per poder superar aquesta situació. S'apropen dies molt assenyalats, tant per els creients com per qui no ho són. El Nadal sempre ha representat una època que és sinònim d'alegria i d'estar en família, ja que, per molt lluny que estem, sempre hem tractat de tornar a la nostra llar per disfrutar de la companyia dels nostres éssers més volguts. Hem de parar-se a reflexionar tot el que aquesta pandèmia ens ha llevat, i que ha sigut molt: llibertat, tranquil·litat, estabilitat i, per desgràcia, vides irrecuperables. Des de la Junta Central de Setmana Santa volem enviar-vos un missatge de solidaritat, força i esperança. El Nadal no són els dinars, no són els regals, són els sentiments cap a les persones que volem. Siguem prudents per gaudir d'elles els Nadals de l'any que ve. Estem on estem, estarem junts i hem d'estar junts per lluitar contra aquesta pandèmia. La Junta Central de Setmana Santa desitja per tots vosaltres força, energia i coratge i, per damunt de tot, molta solidaritat entre tots nosaltres. Mantinguem la prudència i protegim les nostres famílies. Només així tornarem a cantar, a ballar i a abraçar-nos i estar tots junts disfrutant de les festes i celebracions del nostre poble. La Junta, així com els membres de les diferents confradies, germandat i agrupació, està amb tots vosaltres. Moltes gràcies a tots, sobretot a les persones que ens han cuidat i continuen cuidant-nos. Salut, pau i molta fe per a tots.